Jo vaig arribar aquí, ja estava aquí al Futbol Base, des de ben petit que hi he jugat sempre aquí a l'Olot i només he tingut un període de 4 anys que vaig anar al parlar de tercera divisió. No? Per tant, tota la meva vida esportiva he estat a l'Unió Esportiva Olot i ara ja és la novena temporada seguida, però anteriorment ja n'hi havia estat 3 més. Per tant, porto 12 temporades i més tota l'etapa de Futbol Base. La meva il·lusió, doncs, bueno, quan vaig arribar aquí, que estava a l'Olot de primer regional i em van dir a la Junta Directiva que el seu somni era estar segona i ara s'ha fet realitat, doncs per mi és un somni, no? I si poder deixar el club més amunt, doncs millor que millor. Uh, la meva il·lusió, doncs, bueno, uh, seria doncs, poder deixar l'Unió Esportiu Lota el més amunt possible i jo com a futbolista, doncs, continuar gaudint el camp com faig fins ara. Fora de l'Unió Esportiva hi ha més futbol. Uh, què és el que t'agrada a tu del futbol de fora? Bueno, sí que hi ha més futbol perquè ja sóc un apassionat d'aquest esport, no? Des de ben petit que ja hi jugo i sempre, doncs, la veritat que m'ha tret molt. Uh, segueixo i miro futbol totes hores i cada dia que puc i sí que m'identifico molt, per exemple, doncs, amb el Barça, no? Els valors que representa, l'estil de joc, els jugadors que ho componen, una mica això. I llavors, a fora del futbol, doncs, jo tinc una empresa i sóc empresari i, bueno, doncs, també em dedico molt de temps perquè, vulguis o no, doncs, ja haig moltes hores. I ara mateix, doncs, bueno, Se'm fa difícil compaginar el futbol i la feina, però bueno, ho estic portant com puc, però I crec família. que bé. I sí, jo sóc pare de família també, tinc una criatura, em ve una altra de camí, vull dir que estic liat i tinc tot el gens ocupat. Tens lliure en tinc poc. Però amb tot això, l'esforç que dediqueu aquí a la Unió Esportiva és el màxim, no? perquè és, és, un, és un treball en equip, un conjunt, que, que tots treballeu plegats i que si un no tira, el carro s'atura una mica. Exacte, sí, com tu bé dius, doncs és un esport de conjunt, som 20, o formem 20 persones, i no és un esport individual, no? On si no estàs bé físicament o psicològicament, doncs limita molt. Per tant, és un esport d'equip, que si un no està bé, el company pot estar millor i ajuda a compensar-ho. I bueno, en aquest sentit, doncs, nosaltres hosti, eh, crec que ho estem portant bé i sí que és veritat que és una, un esport semiprofessional, que et treu moltes hores, però bueno, eh, la qüestió és cuidar-se, estar bé de salut i per tant jo crec que si tens il·lusió, en ganes i esforç i compromís tot s'acaba fent bé. Aquests últims darrers partits no, no heu tingut els resultats que volia, però amb tot això suposo que continuo treballant amb la il·lusió eh, que són etapes que passeu, sobretot en aquesta primera etapa, en la segona B. Sí, exacte. La gent no es pot oblidar d'on venim i qui som. No? Aquest, de, aquest equip, aquest club, fa pocs anys enrere estava en categories molt i molt baixes i pràcticament som els mateixos jugadors. L'Olo havia estat mai a Sona B, és una categoria nova i és una, una categoria molt complicada i competitiva. És per això que ens estem adaptant. Com bé tu dius, doncs vam començar amb una ratxa bastant bona. El futbol són dinàmiques, no? vam començar amb una dinàmica positiva que traiem bons resultats i però per bé doncs, ara ens ha tocat doncs, viure una dinàmica negativa negativa, posem quatre derrotes seguides i intentarem doncs, diumenge que ve doncs, intentar trencar-la com més aviat millor. Nosaltres estem tranquils, de, dins del vestidor hem analitzat i sabem on fallem, intentarem corregir els errors i intentar que no torni a passar. Però sí que és veritat que per ser el primer any doncs, hem d'estar contents, però sí que és veritat que ara doncs, amb aquesta ratxa que portem doncs, hem d'intentar tallar-la el més aviat possible perquè l'equip doncs, continuï confiant amb la feina que fa el dia a dia. És un heratge que veiem també en els equips de primera, no? com el Barça en l'últim partit, no és una cosa pròpia de la Unió Esportiva? No, no, eh, està demostrat que en tots els esports, si un, un equip o un esport individual, un jugador, no va al 100%, no dona el màxim que tingui de si, qualsevol pot guanyar. Aquesta goteria no és accent i tant s'ha vist ja amb els resultats que l'últim pot guanyar el primer i al revés, el primer pot perdre el camp de l'últim tranquil·lament. És molt competitiva, cada partit costa molt eh, s'ha de donar el 100% perquè si no, doncs, ja et dic, qualsevol equip et pot guanyar i bueno, és el que intentarem corregir, no? jugar els 90 minuts al 100% i intentar doncs, decidir que puguem doncs, aconseguir una victòria per intentar doncs, tornar la confiança en el grup. quina seria la teva valoració? Tenir en compte la declaració que va ser l'entrenador de l'Elx la, la setmana diumenge passat, no, dissabte passat, que deia que, que estava molt, no recordo la emoció que va, va comentar, però es criticava a eh, les crítiques que rebia sobre el seu equip, dient que era un equip que havia pujat, que acabava de pujar segona B també, i que gairebé el 80-90% de la plantilla és el primer cop que juga en aquesta categoria. Vosaltres, en comparació a ells, com us trobeu? Perquè ells estan a la, a la part alta de la taula de classificacions i vosaltres doncs heu baixat una miqueta. Bueno, jo allà no sé les crítiques que reben, tampoc ho vaig sentir, les seves declaracions, ni, jo només em, em limito amb el meu equip, no? Jo sé que nosaltres hi ha molts jugadors aquí que tampoc han vingut jugar mai a segona B, n'hi ha que sí, però n'hi ha molts que no, és el primer any que l'olor està aquí i s'està sentant a la categoria. Per això que nosaltres, ja et dic, no fem cas de del que digui la gent, ni, ni el, el que es comenta per aquí al camp, ni res, perquè si no pararies boig perquè tothom en sap de futbol i... però bueno, això és un esport i el que té és que tothom és lliure d'opinar i tothom hi entén però nosaltres ens estenim de les crítiques que hi pugui haver i ens centrem única i exclusivament a jugar que per això ens paguen no? nosaltres hem de sortir al terreny de joc a demostrar el que sabem fer i res més l'altre no, no ens interessa la teva valoració sobre l'afició que teniu aquí a la Unió Esportiva, sobre la grada? Bueno, espectacular, sense paraules. Eh, uh, inimaginable fa 3 o 4 anys enrere, sincerament, des d'aquí doncs, donar-los les gràcies i que continuen seguint i, i apoyant apujant més l'equip igual com han fet fins ara i ara més que mai perquè els necessitem degut a la mala situació que estem visquent, per això que ara ens han de fer costat més que mai i ja et dic, eh, uh, sense ells això no hauria estat possible i res, que continuen així, que és molt maco venir a jugar aquí a l'estadi i veure que hi ha tanta gent i que no paren d'animar. Sens dubte és la millor afició de, de la categoria, sens dubte parlem una miqueta sobre el que, lo que espereu d'aquest proper partit de diumenge contra el Villarreal. Sí, bueno, un, doncs un rival molt complicat, no? És un filial, els filials es caracteritzen per el bon tracte de la pilota, són jugadors tècnicament molt ben dotats, que els agrada jugar a la pilota, imprimeixen un ritme molt alt des del principi i si nosaltres volem treure alguna cosa positiu o som els tres punts, haurem de donar el màxim de nosaltres mateixos i fer les coses molt ben fetes per, per aconseguir alguna cosa positiva. Eh, sens dubte, haurem de, de corregir els errors que, que venim cometent, perquè si no, no, no traurem res positiu, sobretot deixar la porteria a zero, perquè els últims quatre partits hem encaixat 15 gols i això és una llosa molt important per l'equip que hem d'intentar solucionar el més aviat possible. Estem marcant, però ja et dic, ens estem encaixant molts de gols i això és el que ens està penalitzant ara mateix. Per tant, diumenge veig un partit molt complicat, però bueno, jo estic molt confiat amb els meus companys, amb la feina que estem fent, amb l'entrenador, i jo crec que, que entre tots ho tirarem endavant, sense cap dubte, i aquí a casa ens farem força. Ja per acabar, uh, creus que l'afició que teniu aquí a l'Olot és una mica semblant a la del Barça, que és veritat que el que es vol és guanyar, però que a vegades quan perds no, el resultat no és l'important, sinó com vas perdre? Sí, Poder amb símil, sí, podria ser semblant la del Barça, no? que costa, és freda de per si, sí, que costa que animin i que de seguida critiquen, però bé, bueno, jo, l'afició, paga la seva entrada, ells són lliures d'opinar si els agrada el que estan veient o no, i per tant jo crec que els que juguen són nosaltres i si algú ha d'engrescar-los amb ells hem de ser nosaltres els jugadors, no ells a, a nosaltres, no? Per tant, jo no, no, des d'aquí no puc opinar perquè ja et dic que ells paguen la seva entrada, són socis o no, i ells tenen tot el seu dret d'opinar de, de, la manera que vulguin, doncs, si estan contents amb el joc que desenvolupa l'equip o no. Nosaltres intentarem doncs, revertir la situació i tot el que siguin crítiques convertir-los en, en aplaudiments i ja està, i que la gent estigui contenta, que se senti gust i que senti els colors de l'Unió igual com sentim els jugadors.